La volta al món a peu, dia 58. Ha plogut aquesta nit, però això no em preocupa gaire. El que em preocupa és el fang, que està quedant, mira, la motxilla, no sé si es veu, està com marró per aquí. Per aquí no gaire, per sort, però sí. En fi, no passa res. Mateixa dinàmica que ahir, desmuntaré l'interior i el separaré de l'exterior perquè està mullat. Però ha sigut bona nit, No sé molt bé, però hi ha dies que dormo superbé del tirón i dies que no. Igual que a casa, no? Igual que a casa hi ha dies que dormim millor i pitjor. Són les 7:45, avui és bona hora, però avui tenim bastanta estona fins al bar. Jo quan estigui a altres països sense bar, no sé. Atenció, que m'han enganxat, encara estic aquí acampat, un gos. No us ho vaig explicar, però ahir, després de fer el resum, van venir dos nois. Dos nois, un noi i una noia, que estaven passejant per aquí, que és un lloc molt random per passejar, i em van dir... Pensava que estava pescant, perquè estava fosc i pensava que això era una canya de pescar. I els dic, bueno, estic aquí acampant, no digueu res, I ells, no, tranquil, de fet, jo conec el propietari d'aquestes terres, que és el de la casa que hi ha allà, i tranquil, pots quedar-te aquí tranquil. Després li vaig explicar-ho a la volta amb una peu, i van quedar-se flipant, em van donar la mà, tal, em van seguir per l'Insta. I bueno, avui m'han tornat a enganxar, hi ha una persona. No crec que passi res. Vaig a saludar. Ciao. Buongiorno. Hai dormito qui? Sì. Con questo terreno bagnato? Sì, un po'. Non l'hai trovato di meglio? No, perché aquí tutto sono campi, no? Tutto sono... No, però mira, guarda. No, tranquillo, fai quello che vuoi. No, però guarda, no è bagnato dentro. Dentro sta bene. E adesso cosa fai? Vado a Padova oggi. A Padova, per la pista. Per la pista ciclabile. No, sono 33 chilometri solo. Auguri. Auguri. Grazie. Només porto caminats 3 quilòmetres i aquest lloc no el tenia localitzat, aquí al costat d'una gasolinera hi ha un cafè. Perfecte, tu. Aquí mateix. Podria haver seguit, però el que passa és que em falta bateria. Estic al 5% de la bateria gran i em convé carregar. Gairebé les 10:30. M'he estat una bona estona aquí al final perquè estava fent postals. Encara quedaven postals de gent que no m'havia donat la seva adreça, que n'hi ha molts que encara no me l'heu donat, d'amics, tal, i m'he estat aquí. Seguim, queden uns encara 30 quilòmetres fins a Pàdua. Avui tot el dia. Primer dia en bastants dies que surt el sol, bueno, algun dia ve sortit el sol, però que fa calor, més o menys calor, i em puc treure el polar aquest del Fadirect i anar amb la samarreta. Oh, que bé, tu. Mira, encara que sí per una estona, perquè a la que bufa el vent sí que fa una mica més de rasca, però no fa vent. A veure, ja no sé per on em cap això. Ara, vinga. Seguim. Però no m'oblido el mòbil, que què us penseu? Que té un càmera que en grava o què? No, home, no. Hem deixat la carretera en costat, aquest tram del dia farragós ja l'he passat i amb aquest sol encarem el tram de carril bici gairebé fins a Pàdova. Tu, molt tranquil, molt bé. Ahir parlava de la ruta, no? I a vegades em diuen, ostres, Enric, però suposo que hauràs de portar moltes coses perquè, clar, ara has tingut aquest hivern, però en tindràs d'altres hiverns i tal. Potser no, Depèn de com ho munti, potser no tinc més hiverns així durs. És a dir, l'hivern de l'any que ve, evidentment, encara estaré a l'hemisferi nord. Però, clar, si estic al Nepal, la Índia, Pakistan, no ho sé, o fins i tot Tailàndia, si arribo molt lluny, no?
això no és un hivern. Vull dir, al Nepal fa fred a cotes molt altes, però cotes mitges, baixes, i a la Índia, Tailàndia tampoc fa fred. I després, el següent hivern, si m'ho munto bé, puc estar a l'hemisferi sud, per tant, també estalviar-me'l, i anar pujant o baixant, depèn de com, i estar m'enteneu, no? Dependrà una mica de com ho munti i també de la sort i del ritme que porti. Gairebé a les 3 de la tarda, encara caminant pel carril bici. Ara he parat una bona estona perquè he estat gravant el podcast amb el Sergi Marín. El teniu a la descripció del vídeo i estarà disponible ja quan veieu aquest vídeo. El podcast de la Volta amb una peu. Queden uns 10 quilòmetres encara fins a Pàdua. El saben aquel que diu que es troba un pagès i li pregunta: «Oiga, quedan mucha lana las ovejas?» I diu: «Les blanques o les negres?» A fores de Pàdua ja, 4:20, soroll, molts cotxes, carretera... Vaig al Lidl a comprar per demà, ja que passo per davant i sol ser el supermercat més barat. I després passarem per dintre Pàdua una mica per visitar-ho i després ja cap al hostel. Fa 14 anys, 2012-2013, vaig fer l'Erasmus a Pàdua. Us explicaré una mica el que me'n recordo. Primer de tot, el Prato de la Valle, que és la segona plaça més gran de tota Europa, després de la plaça Roja de Moscou. Només entre aquí ja m'entren calfreds i un somriure a la cara. Feia 14 anys que no tornava i, en fi, surrealista, no sé. Vaig viure aquí un any sencer i va ser una experiència increïble. Després de visitar moltes ciutats d'Itàlia, grans i petites, me'n dono compte que Pàdua és millor i té moltes més coses del que creia. En aquesta font van passar coses al meu grup d'amics i aquest seria el pont del dia. Bueno, n'he creuat varis, però aquest és com més maco. Ja us aviso que estava molt cansat i no he pogut veure-ho tot. Per exemple, m'ha faltat visitar l'observatori de Galileo Galilei, que si veniu a Pàdua heu d'anar 100%. D'acord, següent parada, la Iglesia del Santo. De quin santo? Doncs de Sant Antoni de Pàdua, lògicament. Però els paduans no la coneixen com l'església de Sant Antoni de Pàdua, sinó com l'església del Santo. Llavors, jo crec que molts paduans no saben ni tan sols quin sant és. Sant Antoni de Pàdua, que era portuguès, va morir aquí, i dintre aquesta església, que és territori vaticà, no és Itàlia, per això heu vist la bandera d'abans, hi ha aquest sant enterrat. No es podia gravar dins, així que vaig haver-ho de fer una mica d'estrangis, i bé, la gent ficava les mans i feia les seves oracions aquí, a la tomba. És una església molt gran i molt impressionant, sobretot per dintre, per fora no tant. A part de la tomba, s'hi conserva la llengua incorrupta del sant i el mentó. És una mica fastigós perquè es veuen les dents allà de l'home aquest. En fi. Camino en direcció al centre, pel barri del Portello, i només caminar per aquests arcs ja són records, molts records. Em van explicar els de l'Erasmus que Pàdua era una de les ciutats del món que tenia més quilòmetres de porxos. No ho sé, els paduans eren gent que els agradava presumir molt, no sé si és veritat o no. Es va fent fosc que aquest seria un dels palaus de la regió de la província de Pàdua i la següent parada és la Piazza delle Erbe, que és aquesta d'aquí. Pels matins aquí s'hi fa el mercat i també a dintre de l'edifici del palau aquest, que és el Palazzo della Regione, i a la plaça al costat, que és la Piazza della Frutta. Però la meva plaça preferida és aquesta, la Piazza dei Signori, perquè és maca, però no només per això, sinó perquè en aquestes escales que veieu aquí ens hi reuníem especialment cada dimecres per fer la trobada amb gent i parlar amb tothom abans de sortir de festa. A aquesta hora del dia, aquest dia de la setmana, no hi ha ningú, però havia sigut el començament de grans nits. Us en recordeu del lleó que us vaig ensenyar a Verona i us vaig dir quedeu-vos amb aquest petit detall? Doncs aquí el tenim, una altra vegada. Què és això? És el lleó que simbolitza la República de Venècia, un estat que va existir fins al 1797 i bé, totes les ciutats importants del Vèneto tenen aquesta estàtua amb el lleó amb el llibre i significa que havien estat conquerides per la República de Venècia. Pàdua és una ciutat molt ciclable, és molt plana i a la meva època tothom tenia una bici. La compraves a gent que la robava per molts pocs diners i en algun moment te la robaven a tu i n'havies de comprar una altra, anava així. Llavors veus pel carrer sempre bicis mal aparcades, en fanals, tal, i de tant en quant la policia venia i deia no, aquí no la pots aparcar i te l'arrencava. Però el lloc més important que volia visitar de Pàdua és aquest. El meu antic apartament, on vaig viure un any sencer, al carrer Corso Milano 95.
Malauradament no veig cap senyal de vida. Està totes les persianes baixades i no hi ha cap llum. Però, ostres, tu, només passar per aquí ja és que, en fi, increïble. M'acosto a l'intèrfon per xafardejar i em plantejo picar, però no. Això sí, veig el cognom Bulla escrit, que és el cognom de la persona que em llogava l'apartament. A saber, decideixo anar a fer un aperitivo. Aquí, al Veneto, a Pàdua, es va inventar l'Espritz. És un aperitiu, però recordo que el preníem a totes hores, també per la nit quan no tocava, com a bons guiris. Aquí a Pàdua hi ha la policia de l'Espritz, que és una gent que es dedica a comprovar que els bars fan l'Espritz amb els ingredients que toca, i si no, els hi foten una multa. Quant costa un Espritz a Barcelona o a Milano? 7, 8, 9, 10 euros? Doncs mira, aquí 4. A la meva època costaven 3, per tant, bé. M'enfilo a sopar. No havia menjat encara cap bona pizza napolitana aquí a Itàlia, i avui sí, boníssima. Però mireu quin tamany, crec que és la pizza més gran de la meva vida. Compreu amb el tamany, amb la mida de la meva mà. Però molt fina, Mireu, molt fina. Va passar molt bé, molt bona. Estic cansadíssim, me'n vaig al hostel, però de camí em trobo amb aquest parc, que no en recordo el nom, però és aquí, precisament, on venies a comprar la bicicleta. Era un lloc molt xungo i sorprenentment veig que l'han canviat i han canviat bastant a millor. Estic tan cansat que arribo al hostel, em dutxo i de seguida caic mort al llit a les 9 de la nit amb el mòbil a la mà. Resum, 38 quilòmetres, 3 cafès, he parlat amb una persona i m'he gastat 62 euros comptant bars, sopar, hostel i tot. Bona nit i fins demà.